Els compromisos de seleccions prenen el protagonisme en l'hoquei herba un cop finalitzades les lligues. Fred Soller ha facilitat una llista de 20 jugadors que viatjaran aquest dimecres fins a Holanda de cara a seguir preparant el campionat del món de Bhubaneswar, a l'Índia. D'aquesta llista, 11 són egarencs. L'Atlètic és el club que aporta més jugadors amb un total de 4. El porter Marc Alzada, Marc Sallés, Joan Tarrés i Marc Voltó. El club egara estarà representat pel també porter Quico Cortés, Pau Quemada i Marc García Chicote, mentre que Marc Miralles és l'únic convocat del Club Deportiu Terrassa. Sergi Enrique del Júnior i Pepe Romeo i Xavi Leonard del Leuven belga i el Bloemendaal holandès respectivament completen la nòmina terrassenca. Durant la concentració als Països Baixos, que s'allargarà fins al 12 de juny, els Red Sticks jugaran 3 partits amb Holanda, el primer d'ells aquest mateix dijous. L'equip espanyol en el darrer dia d'estatge es traslladarà fins a la localitat belga de Berkshot per enfrontar-se amb Bèlgica. 4 compromisos exigents per veure el nivell en el qual es troba el combinat de Soller de cara a la gran cita de finals d'any. El debut de la selecció al Mundial serà el 29 de novembre contra Argentina. Els altres 2 rivals del seu grup són Nova Zelanda i França. Thank you.